Benvingudes i benvinguts un dia més aquí a la Nit dels Savis. Avui parlarem dels iaioflautes, un moviment social de gent gran que lluiten per defensar, doncs, la seva dignitat, per defensar el dret, per defensar la justícia i per intentar assolir una millor qualitat de vida. Van sorgir per defensar, doncs, l'educació, la sanitat, per defensar l'habitatge. Doncs ja veureu que parlen clar i us puc ben assegurar que les seves accions no us deixaran indiferents. Esteu preparats? Nosaltres sí. Doncs comencem. Decidim aquí, ara. República Catalana del 99%. Nosaltres, persones que residim a Catalunya i que constituïm el 99% del poble, desposseïdes, maltractades i ofegades per una gestió de la crisi en favor dels molts rics i poderosos que l'han provocat, ens declarem independents de l'oligarquia financera i de les institucions al seu servei, de la Troika, BCE, FMI i Comissió Europea, del Regne d'Espanya, amb la monarquia borbònica i l'exèrcit com els seus pilars i grans, i de l'OTAN, i el tutelatge estadounidenc aparellat. Volem decidir. Volem decidir i decidim ser persones lliures i iguals associades. Posar el dret a l'existència i vida digna de les persones com a pilar bàsic d'aquesta associació. Aquest dret haurà de ser garantit per sobre de qualsevol obligació de deute, que, en tot cas, haurà de ser auditada per a reconèixer o no la seva legitimitat. Les entitats bancàries no han de rebre un euro més en concepte de rescat i els bancs rescatats hauran de passar a control públic. Volem decidir i decidim que el dret a l'habitatge està per sobre de qualsevol deute hipotecari i que tot el parc immobiliari desocupat en possessió dels bancs quedi a disposició de la creació d'un parc d'habitatge de lloguer social. S'haurà de vetllar perquè cap persona quedi sense sostre. Volem decidir i decidim que totes les persones residents a Catalunya tenim dret a una educació i una sanitat pública i de qualitat, garantides i proveïdes de recursos suficients. A una legislació que garanteixi els drets de les persones treballadores, assalariades i autònomes, a unes condicions de treball dignes i a participar en les decisions de l'empresa, a una pensió digna per a la vellesa, a un servei de suport a l'autonomia personal per a les persones amb diversitat funcional i a una renda bàsica incondicionada que garanteixi la llibertat i permeti a cadascun perseguir llurs projectes. Per tal de garantir-ho, s'haurà de distribuir de forma justa la riquesa que produïm entre totes i tots. Volem decidir i decidim apartar, encausar i jutjar els banquers i polítics de l'antic règim implicats en casos de frau, de corrupció, d'estafa i d'abús de la força. Volem decidir i decidim viure en una democràcia real, protagonitzada per la majoria de la gent. Volem decidir i decidim començar un procés constituent des de la base per a decidir com organitzar l'economia, la política i la societat, perquè el 99% de la població puguem accedir a una vida sense precarietat, rica i plena. I per parlar d'aquest tema tan atractiu, ens acompanyen avui a la taula el Lluís Sotillo, que és iaioflauta de Barcelona. També tenim el Lluís Arranz, iaioflauta de Sabadell. El Josep Ferrer, iaioflauta de Terrassa. I un que no és iaioflauta, però té la consciència, que és el Joan Tamayo, que és advocat i activista social. També en el públic d'avui ens acompanyen el grup de converses matinals de Can Anglada. Anem a començar, doncs, amb els iaioflautes i amb el Joan Tamayo. El 15M va ser un moviment social que ja fa uns anys va començar. A les places, als carrers, es van manifestar, doncs, per tots els problemes que hi havia a la societat. Jo crec que els iaioflautes, a partir d'aquest moment, a partir d'aquestes reivindicacions, veu començar a pensar i sobretot veu començar a dir la vostra. Va ser a partir d'aquest moment, no?, com va sortir els iaioflautes. Lluís, des de Barcelona? Sí, efectivament, aquell dia va significar un naixement d'alguna cosa que tothom portava a dintre quan, dies abans, mesos abans i anys abans, veien com de mica en mica començaven coses molt rares. Potser el no a la guerra va ser també un altre
d'allò que penses, hem sortit al carrer tants i no ens han fet cas per res. Estava claríssim que lo de la guerra d'Iraq ja era un intento d'economia, més que de lluita per si un vol una cosa o vol una altra. Però ja el dia del 15M, no sé per què encara, vam tenir tant d'anunci previ, perquè jo era un dels que en mesos d'això abans ja sabia que el dia 15M, en la plaça del Sol, en la Puerta del Sol, en la plaça, en la de Catalunya, en València, en tal, se iba a reunir allà. Clar, ens reunim allà i resulta que te trobes a gent que a lo millor feia 15 anys que no es veien, però que havien lluitat als sindicats, al carrer, a la no sé què, a l'associació de veïns, al cooperativisme, que és d'on jo estava, i entre tots, sense saber, és aquella frase que es diu ja ens veurem un dia, i resulta que ens vam veure un dia. I vosaltres també, els de Terrassa, els de Sabadell, també, va ser per aquí una miqueta, Lluís? Bueno, més o menys, si fa no fa, el mateix fil històric, és a dir, la manera d'enfocar les coses, com, quines coses estaven passant. Espanya estava dormida, i el 15M ens va despertar a tots, d'una manera doncs, molt important. Llavors, a partir d'aquí, doncs, es van multiplicar diversos moviments socials de tot tipus. Pot ser sectorials, com el que tu deies abans, de la vivenda, de l'habitatge, de la sanitat, de l'educació, i clar, tot això, què està fent? Doncs està fent que molta gent obri els ulls i se n'adoni que les coses no van bé. Llavors, intenta lluitar per aconseguir que les coses vagin bé. I és, bueno, genèricament, l'origen nostre és aquest. És aquest que... Com els altres moviments socials. Com altres moviments. El que és curiós, ara el Josep de Terrassa ens explicarà d'on ve el nom de Iaio Flauta, però, clar, m'agradaria, Lluís, que ens expliquessis què has portat, això blau, perquè molta gent dirà, aquest senyor que ens ha portat aquí? Això és la flauta. Això és la flauta? Això és la flauta. Mm. La flauta i l'armilla de color groc són els nostres distintius. Mm. Vale. I ara... això és el que fem servir per anar a posar la nostra presència allà on cal. Allà on cal. Josep, el nom de Iaio Flauta, perquè clar, ens queda clar, Iaio en el bon sentit, perquè tenia una edat, la flauta també, però algú es va tindre que inventar aquest nom, o va sortir d'alguna persona concreta, Josep? Això suposo que va sortir entre Lluís Sotillo, el Celestino i el Celestino de la història, bueno, de la colla aquesta. Doña Esperanza Aguirre. Ho va treure Doña Esperanza Aguirre. La senyora del gran poder. Però la senyora Esperanza Aguirre el que va dir és que a la gent que estava a la plaça del Sol de Madrid, a la plaça de Catalunya a Barcelona, sí, al Raval d'aquí Terrassa, els deia perroflautes. És a dir, gent que surt a demanar, granyuts, tal, que porten el gosset i van tocant el flabiol a veure si algú els hi deixa alguna cosa. Clar, resulta que aquests perroflautes, que deia l'Esperanza Aguirre, no eren altra cosa que els nostres fills i els nostres nets, per l'edat que tenien. Per tant, si ells eren els perroflautes, nosaltres no ens quedava més remei que posar-nos els iaioflautes. De fet, això ho van decidir, suposo jo, Celestino, el Lluís, sí, i una colla més, no, que són el nucli embrionari que va sortir a Barcelona. I aquest nucli... No estava jo encara, no hi eres. Faltaven uns mesos. Bueno, tu hi eres d'alguna manera i et vas apuntar més tard. Però què és el que us va fer motivar-vos, que us veu fer, bueno, anem a tirar endavant, ja som els iaioflautes? Quines van ser les raons per mobilitzar-vos, Lluís? Jo, personalment, te diria que cadascú és d'una pasta. Uh-huh. I a lo millor ja al néixer ja sortim d'una manera, sí, específica. I a lo llarg de la vida pues, t'emprenya, pateixes per allò que veus cada migdia. La fam d'un nen que està a lo millor en Àfrica o en no sé dónde. L'altra nena que resulta que les pas passant tal. I això t'ho posen sempre al migdia, mentre dines. Sí. O sigui, la cosa està molt ben feta, molt ben calculada. I tu veus que surt un tio en aquells dies que diuen, si no hi ha crisi, no hi ha crisi perquè clar, no s'ha fet el segon trimestre amb recessió de no sé què, un rotllo econòmic d'aquells que no el sabia ni ell. Però tu veies que la cosa no anava bé. No anava bé, la cosa havien no anava bé. Havien 7 milions de vivendes buides, tothom hipotecat perquè... I clar, un havia de saber la història si els tulipans
en Flandes ja va ser la primera bombolla. No ens anem tan lluny, però dèiem, i tothom ho sabia, amb el món de xovivendes, amb el de l'economia i el de tot, que això un dia té que explotar. Amb les retallades que van haver després, no, Lluís? Ja estava allà dintre. Ja veníem per aquí. Ja estava dintre, perquè això ja cuia. Tenim clar que era un tema social, un tema de retallades, un tema de dignitat, un tema de drets, però qui sou vosaltres, Lluís, qui sou els Llalloflautes? Perquè jo he sentit a parlar que sou els superherois de l'edat avançada, que sou avis en guerra. Qui sou, perquè la gent es pugui entendre una miqueta? Bueno, els noms de vegades diuen coses i de vegades no diuen res. Jo penso que nosaltres som gent que venim de militar o gent activa dintre de partits polítics, de sindicats, que hem deixat de la nostra militància activa perquè hem passat a la situació de jubilats. I donades les circumstàncies d'una crisi, anomenada crisi, que en realitat és una estafa social importantíssima, i una sèrie de conseqüències posteriors a aquesta crisi o a aquesta estafa, que són retallades i lleis prohibitives i lleis tocant pràcticament un sistema dictatorial, llavors això d'alguna manera et fa moure. I fa moure de manera que et vas associant, vas parlant i, clar, quan hi ha una xispa que surt, com diu ell, o del Llalloflautes o Perreflautes que deia l'Esperancita, doncs... A partir d'aquí es mobilitzeu. Exactament, és a dir, vam començar a mobilitzar-nos. Fins al dia d'avui, que no parem de mobilitzar-ho, però el Joan té molt a dir. El Joan és advocat, és a més també activista social. Joan, què en penses de tot plegat, de la gran moguda dels Llalloflautes? Bé, jo... ells ho expliquen molt millor que jo, però jo sí que vull ressaltar una cosa important, perquè s'ha parlat del 15M com a inici d'aquest moviment, i oblidem que el 15M va ser una data molt important a la història d'aquest país i de molts altres, perquè va ser aquell moment en què la gent va perdre la por i va sortir al carrer. El nivell d'indignitat humana per les polítiques socials i econòmiques va arribar a un punt que la gent va perdre la por i va sortir. Després, evidentment, l'Estat, que els vam agafar de desprevinguts, doncs va començar la repressió un altre cop i tal. Però bueno, el moviment ha quedat i el moviment continua de diferent forma i per tant ells, jo penso que els Llalloflautes, per una part, i la plataforma d'afectats per la hipoteca, una altra, són la part més humana i que està donant més un missatge més digne de tots els moviments socials. Tots ho són, no? Però que és aquella part que, com deia el Josep, que ho ha dit molt bé amb la frase aquesta de... Clar, ens dèiem Perroflautes, eren els nostres fills, els nostres nets, però fins on hem arribat? I això ho explica tot. Una manca de respecte, no? Una manca de respecte molt gran. Manca de respecte al poder. Les institucions han perdut el respecte fa molt de temps, no? Però clar, ara ha arribat un punt de que, clar, o reaccionem, o aleshores ja no sé què és el que ens queda. No, sabem què pot passar. Els Llalloflautes són persones grans, sensibilitzades, conscienciades, preocupades, indignades i a vegades, dieu, fins i tot cabrejades, no?, per tot el que està passant. Però aquí jo també vull remarcar que aquí a la taula són tots homes, però les dones també hi són, les Llalloflautes, no, Josep? Sí, sí, evidentment. I tenen molt a dir i diuen molt. Diuen molt. No ho sé, en el vídeo que has passat abans hi havia unes quantes... Sí. Dones que es veien actives, i a més són les que porten normalment aquesta empenta que d'això. Avui tenia d'haver-n'hi una aquí, però per qüestions laborals no hi ha pogut ser, però bueno, era una qüestió a portar, no? De fet, no només estem les dones, sinó que nosaltres, el nostre tarannà és un tarannà que no som necessàriament polítics, som neutrals, som transversals, evidentment, normalment som més aviat d'esquerres, no cal dir-ho. Però no exclusivament, vull dir, tenim algun que no ho és. I d'alguna forma tots tenim uns trets comuns que són la lluita social. Però la lluita social per nosaltres potser no és només per nosaltres. Nosaltres potser ja estem en la part del final, però tenim una colla de gent a darrere, els nostres nets, els nostres fills.
que bueno, d'alguna forma els hi tenim de deixar alguna cosa. Potser convindria començar-ho a arreglar. Per això també el nostre moviment. Clar, perquè a més, això que estàs dient, uns fills, uns nets, però vosaltres també havíeu sigut fills i nets, veu patir una dictadura, veu patir una transició, s'havia guanyat una sèrie de coses i ara sembla que s'estiguin perdent. Joan, volies anotar-ho? No, sí, és que no estic d'acord en que sigueu la part final, eh? Sí. No, estem a la part final de la nostra activitat, per dir-ho d'alguna manera. Però són molt lloables, eh? Estan treballant molt, eh? Però és que hi ha una continuació, és el que deia. Sí, clar, perquè tenim un altre problema, a part de les polítiques socials, el problema de l'oblit, de la memòria. No podem oblidar. Exactament. I ens han fet oblidar, o sigui, la memòria. O sigui, d'on venim, qui són els nostres pares, els nostres avis, tot el que han lluitat, i això, doncs, clar, no interessa. Per tant, això és una lluita que continua i que ve de lluny, i que continuarà. A nosaltres, Joan, sí que ens interessa, i a mi m'agradaria que féssim un petit tirar enrere del que deia, de la dictadura, d'aquesta transició, del que va costar, que treballàveu. Segur que el Lluís, el Josep, el Joan, veu córrer en aquelles èpoques a darrere dels grisos, que deien, manifestant. Va costar molt, allò. Lògicament, sí. A mi, per exemple, em va agafar l'any 70, que va ser un any de molts moviments estudiantils. Jo estava estudiant a la Universitat Complutense de Madrid i recordo que gairebé dia sí, dia no, havíem de córrer davant dels grisos per una cosa o per l'altra, o bé perquè els provocàvem nosaltres amb ells o ells els provocaven a nosaltres. Perdona, Lluís, ara que dius d'alguna grisos, manera, els grisos, tocava, podem dir que eren la policia en aquell moment. Sortir corrent. Sí, llavors eren grisos. Grisos. Els anys 70, 71 i 72 van ser anys molt, molt definitoris dels moviments que començaven el tardofranquisme. I, clar, jo, quan va morir Franco, jo en tenia 25 anys. Llavors he conegut la dictadura com a jove i la transició, que com es vulgui anomenar, si es diu transició o no, i la nova situació que diuen democràcia, democràcia banal, democràcia buida, però democràcia formal en les formes, i clar, estàs veient que bueno, no és el que nosaltres volíem. Això també, aquest també és un al·licient, és una motivació per sortir al carrer i demanar genèricament, perquè demanem genèricament, no és la nostra reivindicació pròpia, no és la nostra pròpia reivindicació, fem unes reivindicacions genèriques, perquè la nostra reivindicació pròpia és la pensió, la jubilació digna, el no ser uns mobles a casa dels fills, etc, etc, etc. Però bueno, hi ha tot un component de la història que ha fallat. Anem a veure un vídeo que tenim que explica molt bé qui sou, què feu i cap on anem. Me llama una amiga y me dice, oye, que me ha llamado un amigo que van a ocupar un banco, ¿estás de acuerdo? ¿Te apuntas? Digo, ah, pues sí. Pues, ¿qué banco? Pues el Banco de Santander. Pues vamos, 27 de octubre, a las 11 de la mañana, entramos en el banco. Convocamos a un sitio, allí nos reunimos y de allí vamos directamente donde un compañero dos ha decidido que vamos a ir, pero nunca decimos dónde vamos a ir. Una vez dentro, no antes, una vez dentro, nos ponemos los chalecos, entonces explicamos a quien hay allí que nosotros estamos con una posición de desobediencia civil pacífica, que no vamos a hacer ningún destrozo, que no venimos en ningún otro plan. Cuando entramos en el sitio que hemos decidido, lo primero que hacemos es nombramos una comisión y el manifiesto que llevamos se lo entregamos al responsable de la entidad y por todo ello pedimos una entrevista con la entidad. Si no quieren escucharnos, les decimos que de allí no nos movemos hasta que nos echen, pero que no vamos a hacerlo de forma violenta, simplemente tendrán que echarnos, pero tendrán que dar luego explicaciones a la gente del por qué a una gente pacífica se les está echando por no poder expresar sus opiniones y también tendrán que explicarlo a la prensa.
Una acción nosotros la planificamos, bueno, la planifican en principio dos o tres personas, porque nuestra estructura, nuestro colectivo, es un colectivo que se basa en la confianza. Tenemos confianza en estas personas que hemos designado para que elijan una acción dentro de una serie de objetivos que son los temas más candentes del momento o que más nos preocupan. Este grupo coordinador pues ha ido ampliando, pero ya prepara unas acciones, prepara unas propuestas para la asamblea, porque eso sí, no queremos ser asamblearios, solo asamblearios, como están los jóvenes hablando. Queremos tener unas propuestas y que la asamblea decida la propuesta que conviene mejor o que les gusta más hacer. Ese funcionamiento es una idea que hemos sacado, no nueva, sino una forma que utilizamos en los tiempos aquellos de la dictadura, porque si decimos dónde vamos a ir, no podemos entrar. De hecho, pensamos que para que un colectivo se agrupe como nos agrupamos nosotros y se pueda decir, como nos decimos nosotros, Yayo Flautas, lo primero que tienen que hacer es juntarse para hacer una acción y a partir de ahí coordinarse para hacer la siguiente acción. Es decir, acción, reunión y más acción. Los Yayos Flautas lo que queremos ser y pretendemos ser es un movimiento social, un acicate de la gente, y lo que no queremos ser ni pretendemos es ser un partido político. Los Yayos Flautas somos un movimiento que se hace a partir del 15M, que hoy hacemos celebrar un año, y somos un movimiento nacido del 15M. Digamos, no somos una organización estructurada que tiene unas dependencias de instituciones y demás. Eso no quiere decir que dentro de los Yayos Flautas hay personas que tienen unas ideas políticas que son más bien de izquierda y otras que no tienen, que no habían hecho nada en su vida sino votar y así, pero que llega un momento dado que necesitan también pues indignarse. Aquí nosotros somos responsables simplemente de nosotros, rehuimos aquello de que nos representen, estamos por el que nadie representa a nadie. Que es a partir de haber ido a la Plaza Cataluña que nos hemos vuelto a encontrar y a encontrar las preocupaciones que teníamos de joven y ver que estos jóvenes estaban como nosotros hace 50 años, pues también nos ha puesto otra vez ganas de hacer unas acciones y de hacer algo para demostrar que aún estamos vivos. Lo inmediato es concienciar a mucha gente que se ha quedado en el sofá de casa. Esto que nos están vendiendo de que es una crisis, de que no hay otra salida, nosotros pensamos que no es cierto, que no es una crisis, que es una situación que la están provocando ellos. Que están acabando con las conquistas que hemos conseguido en los 40 años de dictadura y no queremos que nuestras nuevas generaciones vivan en peores condiciones que hemos vivido en los últimos años nosotros. Porque todo lo que tenemos hoy no se ha venido solo, se ha venido con la lucha de Franco y de la, como llaman, democracia. Todo esto que se ha conseguido fue después de Franco, la mayoría de las cosas. Es decir, que si no se hubiese luchado, no se tendría lo que tenemos ahora y que nos están quitando. Con la excusa de la crisis nos están desmontando ese estado de bienestar, nos están haciendo unos recortes que nosotros pensamos que se puede evitar. Nosotros pensamos que las salidas que ellos están planteando a esta supuesta crisis o a esta crisis de verdad no es precisamente los recortes que están planteando, sino que hay otro tipo de salidas. Pensamos, en definitiva, que otro mundo es posible. Queremos que se vaya asumiendo más gente cada día a este movimiento, porque la solución de toda la situación que tenemos será que cada día salga mucho más gente a la calle a participar con los Yayos Flautas. Després de veure aquestes imatges tan interessants, fem una petita pausa perquè pugueu assimilar i tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Fins ara!